El permís de pesca, sisplau. Ah! L'illa de la tortuga! Sí, quants? Para de fer l'Anna! Inútil! Au, vés a pescar musclos que tinc gana. Com t'has quedat sense cap... Era mariner en un vaixell pirata! Ronsucar! Tens un munt de dents, però també 32 i les de recanvi. Que m'escoltis bé, perquè no t'ho tornaré a repetir. A ple de xoriço. Ah, sí? Auxili! Quarta porta, xatxo! Vols saber cap on ens portes? A dins, a la masmorra. I els d'aquí, més a prop, què feu? Què? El mar és un desert d'onades i totes són salades. No,